Maria s'ador, ja fora el vent la bresola, rum, rum, entre les branques, un remor com de mar. Maria s'ador, i desitjos i encanteris amagats a la panxa de la nina li bresolen la son. Que el llit es convertisca en un mar esbarriat i els llençols en veles de paper d'arròs, i se t'enduga un aeri oceà de peixos alats i agostes d'ales d'aigua, i que després, sentint el vertigen de ser gota d'aigua freda de pluja, i et faces amiga dels calabotins, i vos passeu el que queda de nit xerrant i mirant les estrelles des de sota l'aigua. Que no et faces vella sense fer-te gran, que no et faces gran sense créixer, que no pergues la inèrcia de somriure, que no oblides la urgència del moment, que sentes que formes part d'una tribu i que respectes el teu cos, però veges que només és una canoa. I que entengues que estimar és estimar involuntàriament, imperfectament, inevitablement, i que si t'enamores d'algú t'entreblanques contínuament pel seu nom, i que et diga, t'estime, però no ho sé escriure, i que quan us veieu, els vostres ulls, els teus i els seus, siguen com quatre ocells que vos emporten en volandes. Que no sigues com tota aquesta gent que fa la vot trista per telèfon, que si plores notes que el torrent de llàgrimes el neteja. Que si te'n vas, sentes a dir-te, quan me moro enyoraré enyorar-te. Que arribi l'hivern a la primera de la vida i que recordes que tots parim pels ulls que la gent és. I sais el que sé, i que et fan ser com és, i que entregues que delires i confies per un instant que no ho fas. Que un dia un xic o una xica et diga, estic enamorat de la imperfecció del teu cos, de la lluna dels teus pits, de la carn de la teva cara, de l'aigua dels teus ulls i el desig que vols, sense saber què vol. Em six la clau d'orella, que la memòria no et siga massa fràgil i que et sàpiga donar contínuament a llum, i que estimes i et deixes estimar, que sovint la lliçó és més difícil d'aprendre i, després, silenci. Sigues només un infant que fas carboig i que tingues la teva innocència lluny de l'abast dels adults i que no et venguen mai per una droga de tranquil·litat, per una punyalada amable, per una tendra esgarrapada als llavis i no sigues mai per ningú i que ningú siga per tu només una aixada de pupil·les. Procura mantenir algun desig incomplet i sempre puges orificis del cor, ulls, boca, nas, orelles i estigues content.